Catalunya viu un moment excepcional i volem compartir-lo amb tu, de ben a prop, a cada instant. Volem fer-te arribar el que t'interessa, el que t'afecta, i ho farem sempre en directe i des de tot arreu. Junts entendrem el futur, però vivint intensament el present, amb tota la força de la ràdio i de la gent d'aquest país, amb l'actualitat, amb la informació, amb rigor, amb el que t'agrada, amb el que et fa riure, amb el que t'emociona. Perquè siguis on siguis i passi el que passi, tenim un gran equip de ràdio per arribar directe a tu. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.